Hola, avui des del racó, tots els records que algú es pot inventar per tu, de Maria Jacarilla. Avui us presentem un llibre molt diferent, editat per la Fundació Joan Brossa en una petita tirada limitada i numerada a mà de 200 exemplars. Aquesta publicació és el resultat d'una performance realitzada al gener del 2021 en el marc de l'exposició Post-Brossa 2020. En ella, el visitant enviava per mail una paraula o frase breu a l'autora i a partir d'aquesta, l'autora creava un text que escrivia a mà en un full de paper, escanejava i enviava per mail a cada persona. La recopilació d'aquests textos ens evoquen el poder immens de les paraules, de la llengua escrita, de la comunicació, d'allò que diem i d'allò que no diem. Us presentem un dels textos que composen el llibre. Entre les paraules hi ha més que silencis. Pensa en tot el que no t'has atrevit a dir al llarg de la teva vida. Suposo que són moltes les situacions, però fes un esforç. Fes una llista i ordena-les per ordre cronològic. No, millor, per ordre d'importància. Mai sabràs com seria la teva vida si haguessis decidit pronunciar aquestes paraules que finalment vas callar. Però saps que seria completament diferent. Qui sap si millor o pitjor. Tot allò que callem, que ometem, que no diem, ens defineix tant o més que allò que suposadament ens defineix. Els sentiments que no ens atrevim a confessar, les mentides piadoses que pretenen protegir l'altre, les convencions que ens impedeixen ser sincers en segons quines situacions. No tot es defineix en paraules. Tots aquests silencis, aquestes el·lipsis, aquests gestos muts també compten, tant o fins i tot més que les paraules. Crec, de fet, que donem massa importància a les paraules, paraules que, moltes vegades, ni tan sols signifiquen res i només impliquen soroll. Si aprenguéssim a escoltar tot el que hi ha entre elles, crec que les coses ens anirien millor, com ara mateix. Per exemple, fins aviat.